Bon dia, em dic Maria Zabala, sóc professora de l'escola Yusakura i explicaré la tasca que farem aquí a l'escola dintre del que anomenem taller de Moodle. En aquest taller participaran professors de la nostra escola, del departament d'anglès i altres professors que tinguin un nivell d'anglès adient. L'apropament d'aquest curs consistirà a primer realitzar una tasca que està dissenyada per alumnes, és a dir, els professors veuran una aplicació didàctica de les eines de Moodle i posteriorment aprendran a muntar i adaptar una activitat pròpia a Moodle. La major part dels cursos de Moodle que es fan es centren molt en la part tècnica, és a dir, com pujar un chat o com pujar un fòrum, etc. La major part dels professors no han fet servir mai un chat ni han fet servir mai un fòrum. Per això nosaltres fem un apropament distint, que és fer primer una activitat com si fossin alumnes fent servir una sèrie d'eines i posteriorment analitzar aquesta tasca i veure quines eines s'han fet servir i com podem adaptar materials propis. Per aquest motiu, la Ingrid Javarria, l'Anna París i jo hem creat aquest recorregut d'aprenentatge, que consta de tres parts. Primer, tot com veiem aquí, tenim dues tarees, que serien dues tarees que un alumne del nostre centre podria fer. Els professors les faran com a alumnes. En aquesta tarea hem inclòs els criteris d'avaluació que podem fer, que poden ser un model per als professors o un document base, i aquí diem com valorarem les activitats fetes a Moodle, i aquesta activitat, com veurem posteriorment, acaba amb una expressió oral que també és avaluada segons uns criteris prèviament establert i que l'alumne pot consultar en tot moment. Les criteris d'avaluació de Moodle, per exemple, inclouen fer servir anglès al 100%, posar títols significatius a les intervencions als fòrums o demanar ajuda i clarificació a altres alumnes abans de preguntar al professor, fent servir, òbviament, l'anglès. També hem inclòs un diccionari, per exemple. Això seria un vincle. A partir d'aquí, començaríem a fer la tasca amb els professors com si aquests fossin alumnes del centre. Es mostrem, per exemple, que aquí hem pujat una explicació gramatical de com fer preguntes amb question words, on, quan, per què, etc. Això nosaltres ja ho hem pujat per evitar de haver d'escriure a la pissarra aquest esquema, però és important que els professors entenguin que amb una finestra blanca jo puc tapar la part que jo vull. Per exemple, jo puc mostrar només això i fer una pluja d'idees de les diferents pronoms interrogatius que l'alumna pot venir i escriure a la pissarra blanca, per exemple. O jo puc decidir decidir tapar la part central de la meva presentació. És a dir, veurem petites tècniques per fer servir no només eines de Moodle, sinó també eines, per exemple, de Word, que es poden ajudar a facilitar la tasca. Un cop els alumnes han estat exposats a una explicació gramatical en la qual ells han estat part activa, els alumnes han de fer una tasca. Aquí, els alumnes han de fer aquesta tarea. En una classe tradicional, nosaltres dividiríem els alumnes en grups per fer la tasca i estaríem tota l'hora ajudant perquè facin servir l'anglès i no la seva llengua pròpia. En aquest cas, el que farem és, si els alumnes treballen en grups de 3, els haurem allunyats uns dels altres, de manera que no puguin fer servir la veu per comunicar-se, i han de trobar la solució a aquest exercici en un xat de petit grup. És a dir, els alumnes, quan entren aquí, imaginem que tenim a la Ingrid, la Manuela i la Maria Pérez, pues aquests alumnes es trobarien aquí i, fent servir l'anglès, si volen complir amb els criteris d'avaluació, haurien de trobar les solucions que elles creguin adients per la tasca proposada. Com veiem aquí, jo aquest xat jo l'he posat els noms dels alumnes. Això és una reflexió que posteriorment farem sobre com s'ha d'anomenar les diferents parts de Moodle, les diferents eines de Moodle. Bueno, un cop les alumnes han trobat la solució a aquest problema, compartiran les conclusions a les quals han arribat amb un fòrum. El xat és sincrònic, el fòrum és asincrònic. Com que els alumnes van escrivint al fòrum a mida que van acabant, és necessari que l'eina, el tipus d'eina que fem servir, sigui asincrònica. Aquí els alumnes
penjarien un missatge nou que apareixeria aquí i els altres podrien llegir-lo i podrien contestar i dir, pues, estic d'acord, no estic d'acord, nosaltres hem trobat una altra solució que ens sembla més adient. És important que quan els alumnes pengen un comentari al fòrum, com que un alumne penja en nom de tothom, és important que digui en el seu tema quins alumnes representa aquella resposta. Això facilita molt la feina al professor a l'hora de corregir i de saber qui va dir què. Farem aquesta activitat dos cops, la primera amb una explicació gramatical d'as i la segona amb una explicació gramatical de preguntes amb inversió, com amb el verb to be o el verb can. Seguirem el mateix procediment. Un cop que els alumnes han practicat com fer preguntes en present simple, cal que tinguin una aplicació pràctica d'aquest punt gramatical. Per això nosaltres en aquest cas dividirem la classe en dos grups, els grups dels Bill Gates i els grups dels entrevistadors de Bill Gates. Els grups del Bill Gates tenen aquí tenen aquí un Word amb tota una sèrie de formacions que han de trobar perquè després els entrevistadors es faran preguntes sobre aquest tema. Aquestes informacions les han de trobar a internet i les han de nou de compartir a dintre del chat de Bill Gates, si són Bill Gates, o les preguntes que preparen per a Bill Gates les han de posar en comú dintre del chat d'entrevistadors de Bill Gates. A partir d'aquí, quan els alumnes acabin aquesta activitat, posarem a un Bill Gates juntament amb un entrevistador de Bill Gates a fer el roleplay de l'enquesta amb uns criteris d'avaluació que ja tenen exposats aquí en la part superior i que s'han de mirar abans de fer el roleplay per assegurar-se que són precisos. Aquí acabaríem la part A, que seria la part, o la part 1, aquella part en què els professors fan servir una activitat muntada en un model perquè vegin com funciona i perquè entenguin la diferència entre les diferents eines. Un cop hem fet això, l'han aparegut i aquest un formulari que els professors han de respondre en què tenen preguntes de reflexió sobre la tasca que s'ha fet. Quines icones té cada eina, quins arxius s'han pujat, per què s'ha triat un chat, per què s'ha triat un fòrum, quina diferència hi ha entre totes aquestes eines. És a dir, es tracta de que un cop s'han fet servir les eines amb un model didàctic, el professor fa una reflexió i així quan ell hagi d'adaptar una activitat que ja tingui feta a model, entendre les implicacions de les eines. A partir d'aquí, nosaltres, a veure si trobo el document, perquè tinc tants documents oberts, que és aquest? No, aquest el tanco. A partir d'aquí, nosaltres el que faríem és després la Anna, la Ingrid i jo seure amb els professors per veure com poden adaptar una activitat que ja facin a classe a Moodle i saber quines eines necessitaran i quins arxius han d'haver preparat prèviament per poder portar a terme la tasca. Amb això ja acabem, com si diguéssim, la part de reflexió i començaríem a la part tècnica, que és la part que normalment s'aprèn amb els cursos de Moodle. Aquí tenim tot un document per ajudar els professors a comprendre les diferents eines que se'n fa servir, el que vol dir cada eina i com s'ha fet, com s'ha muntat cada una de les parts de l'activitat que acabem de veure. Ho podem veure potser millor aquí, que es veu en gran. Aquí, que es veu en gran. Doncs per això és una etiqueta, per exemple. Això és un link. Això és un document Word. Això és el símbol del chat, això és el símbol del fòrum, etc. Llavors tot això està resumit en un document que ja han creat i que els professors es poden baixar aquí. A partir d'aquí ja passaríem a explicar la part tècnica, és a dir,
com canvia el llenguatge, la llengua. Normalment el curs de Moodle ve en català, de l'escola, i s'ha de canviar l'anglès o l'alemany, com fer etiquetes, com fer posar un arxiu, com muntar un chat, com muntar un fòrum, etc. Per això ho faríem a partir de que els professors han vist un cas pràctic i una aplicació didàctica. Una altra cosa que hem fet per a aquells professors que tinguin una mica de dificultat en manegar eines informàtiques és una sèrie de tutorials en vídeo en què els professors poden millorar les seves habilitats informàtiques. Això ho podem fer pel seu compte. Per exemple, una de les coses que ensenyem és fer això que faré ara, és quan tenim moltes finestres obertes, aquí a la part inferior és molt difícil veure tot. Però malgrat això, si nosaltres fem un tab alt, podem moure entre diferents documents per trobar allò que volem. Per exemple, això, si algú vol aprendre a fer aquestes petites coses, l'única cosa que ha de fer és anar aquí, en aquest cas seria el tutorial 3, en aquest document, i té un vídeo que hem pujat a YouTube en el qual podem veure com fer això, avançant una mica, però és la meva veu, està en anglès, em fa molta vergonya, bueno, però aquest és el tutorial que hem fet. Amb això, llavors, un cop que els professors han decidit com fer la seva tasca, quina tasca volen fer, hem après a muntar l'activitat, llavors sí que seria el moment en què nosaltres, la Ingrid, l'Anna i jo, ens posaríem amb els professors a ajudar-los, fer petits grups i muntar ja l'activitat, i en cas que sigui possible provar-la amb els alumnes i a partir d'ahir fer una petita reflexió de com anar l'activitat i com es podia haver millorat. Penso que això és el que, una descripció del que farem, i en cas que no quedi clar, doncs ja sabeu on podeu trobar. Em dic Maria Zabala i treballo a l'escola Lluís Acura de Barcelona. Moltes gràcies.